Les ordenances fiscals per a l'any 2021 van encapçalar el ple de l'Ajuntament de Premià de Dalt celebrat dilluns passat, 19 d'octubre, de forma telemàtica. El regidor d'Economia, Alejandro Costa, va presidir la sessió arran l'absència de l'alcalde Josep Triadó per una indisposició. El mateix regidor va agrair les aportacions de la Crida i de Ciutadans en aquestes normes que regulen els impostos, taxes i preus públics. Volem refermar el compromís que tenim amb l'Agenda 2030, amb l'Agenda 2030 de les Nacions Unides en la lluita contra el canvi climàtic, en el que anomeníem la revolució de l'economia verda, que no només s'ha de materialitzar amb accions i en polítiques públiques que realitzi aquest Ajuntament en el si de diferents inversions que es puguin fer, com per exemple la substitució de totes les lluminàries de la via pública, que recentment es va iniciar durant el mes de setembre i encara continua, sinó també en la promoció, en promoure aquesta economia verda en el si de la ciutadania. L'IBI es rebaixa un 25% als habitatges que s'instal·lin sistemes tèrmics o plaques solars i, en canvi, s'aplica un recàrrec del 50% en aquells immobles que es trobin desocupats en caràcter permanent, amb l'objectiu de combatre l'especulació i les ocupacions mafioses. També es rebaixa la bonificació de l'IBI a les grans promotores immobiliàries del 70% al 50%, el percentatge mínim que exigeix la llei. Quan a l'impost de vehicles es bonifiquen fins al 75% els elèctrics i els híbrids rendollables, i al contrari, s'elimina la bonificació del 100% als vehicles de més de 25 anys. D'aquesta manera, es promouen els vehicles verds. Les ordenances fiscals per l'any 2021 es van aprovar sense rebre cap vot en contra. Van votar-les a favor el govern, format per Junts i Partit dels Socialistes, i el grup municipal de la Crida, mentre que Esquerra i Ciutadans es van abstenir. De Ciudadanos estamos contentos porque varias de las propuestas que ofrecimos serán aprobadas si todo va bien y harán que nuestros vecinos y vecinas paguen menos impuestos y más en la época que estamos, la famosa pandemia de COVID. Nos hubiese gustado que se bajase el IBI, el alcantarillado, se ayudase más a las familias numerosas a partir de 2 hijos, pensionistas, jubilados, mujeres que hayan sufrido violencia de género, familias monoparentales o cuando uno de los componentes de la familia esté en paro de larga duración. Nosaltres, en aquest cas, farem un vot a favor d'aquestes modificacions d'ordenances fiscals, però sí que ens agradaria que quedés clar i, com s'ha dit, que consti en acte, diguéssim, el compromís amb que les altres mesures que també hem proposat i que se'ns ha dit que es podien acceptar, que es podien compartir, tot i que no les aprovem ara mateix, que es faci més endavant, però que aquest compromís es mantingui. Si és així, jo crec que encara hagués estat millor, més democràtic, participatiu i obert, i a més ha estat una mostra de generositat i bon govern, que totes aquestes iniciatives, més enllà de convidar-nos a enviar propostes, que aquestes haguessin pogut debatre, acordar i consensuar perquè fossin més perdurables en el temps, que fos un acord consensuat, com estava dient, perquè això el faríem més durador i més segur per a tots, no? En l'apartat de mocions Crida de Premià de Dalt en va presentar una per tenir un reglament de mitjans de comunicació locals, argumentant la necessitat d'uns mitjans plurals que mostrin la diversitat de Premià de Dalt. La moció, però, es va rebutjar amb els vots en contra del govern i els vots a favor de l'oposició. Sí que es va aprovar per unanimitat una moció de Ciutadans per estudiar la instal·lació de parades de bus nocturnes per evitar agressions sexistes. Podeu ampliar informació sobre aquest ple al web www.premiadadaltmedia.cat.